Em desvetlla un raig de sol que es filtra entre els taulons de la persiana. Em fa la papallona sobre els ulls. Sembla que em vol fer pessigolles sobre el nas. Em giro sobre el llit de matrimoni on dormim tots tres des que la mama se'n va anar. Allargo el braç i toco a les palpentes el tros de matalàs que em queda a la banda dreta, però no hi trobo res. Obro els ulls, aixeco el cap, miro a tots els racons de l'habitació. No hi és. El papa no hi és i el seu tros de matalàs és fred. No ha vingut a dormir. Em giro cap a la meva esquerra. Aparto el braç d'en Joan, el meu germanet de 6 anys, que té la seva mà sobre el meu coll. Surto a un compte d'entre els llençols. Salto del llit. Em cordo el batí, em calço les sabates de llana. Faig la ronda pel pis amb l'esperança de trobar el papa en alguna de les habitacions. Potser va arribar tard i no es va voler ficar al llit per a no despertar-nos. Potser es va quedar a dormir al sofà del menjador. Però al menjador no hi és. I tampoc no és a la cuina preparant l'esmorzar, ni a la góndola de la terrassa veient com surt el sol, ni a les lliteres on dormíem jo i el meu germanet, quan la mama encara era aquí. Ni al bany, ni a la tassa del vàter, ni a la banyera. No és enlloc. Agafo un tamboret, l'acosto a l'armariet del bany, m'hi enfilo per obrir-ne la porta. Agafo la botella de perfum de la mama, me l'apropo al nas per sentir la seva olor. Tanco els ulls i m'imagino que encara és aquí. M'abraço a la botelleta de cristall. M'imagino que és ella qui m'abraça a mi, qui em canta a cau d'orella una cançó de bressol perquè m'adormi, com quan em despertava en plena nit per culpa d'un malson i ella venia a la meva habitació i s'asseia a la llitera al meu costat i murmurava que no existeixen els monstres, que jo era un soldat valent i que no em podia deixar vèncer pels fantasmes. Avant, soldat sempre gosat, per no morir d'aquest fugir. Aquell era el crit de guerra del protagonista del meu conte preferit i ella el repetia somrient. I es quedava amb mi tota la nit si feia falta. Si Joan es despertava, el sentíem baixar de la llitera de dalt i al cap de poc el vèiem treure el cap per estirar-se al meu costat, al matalàs de baix. I llavors la mama no se n'anava fins que tots dos ens adormíem. Obro els ulls, aparto la botella de perfum del pit, faig un petó al tap de vidre. Bon dia, mama. Sí, ara vaig a buscar el papa.